Hola, què tal? A 25 de març que estem avui. Informació de servei. Beneïda primavera. Nova pertorbació que avança al Golf de Lleó i deixarà precipitacions al nord, amb una cota de neu que se situarà al voltant dels 1.500 metres. Al sud del país es podran obrir tímides clarianes o no. Anem a les notícies. Salut engega una nova campanya de vacunació, aquest cop contra la varicel·la, que va dirigida a la població compresa entre els 11 i els 17 anys. L'alumnat des de sisè de primera ensenyança fins a quart de segona ensenyança rebrà el vaccí al centre escolar i els joves que han finalitzat l'escolarització obligatòria ho podran fer als centres d'atenció primària. I la resta, si us pica i teniu granets, a rascar-se. Seguim. Atenció! Alerta sanitària per la presència d'api no declarat a l'etiquetatge de plats preparats. És a dir, que a algú se li ha escapat l'api a l'hora de fer els plats preparats a la marca Bonària. Allà a Guissona han volgut que la gent no tingui retenció de líquids i li han fotut una mica, sense parar-se a pensar que poder hi ha algú al·lèrgic. Gràcies per tenir cura de la població, però que decideixi cadascú si vol pixar més o menys. Més coses. El Servei de Circulació i Atenció Ciutadana del Comú d'Encamp es trasllada al nou edifici del Parc de l'Ossa. Les noves instal·lacions s'ubiquen a peu de carrer, permetran una atenció més assequible i, a més, es podran posar multes més ràpid. Ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adéu.